JG i TJ de G. Hi ha dos tipus de consonants palatals, les fricatives i les africatives. En les fricatives, l'aire no troba cap obstacle en l'eixida. En canvi, en les africatives hi ha un moment en què un òrgan impedeix eixir l'aire i aquesta acció termina amb un moment fricatiu. Són africats representats amb TG i TJ, són fricatius representats amb G i J. Grafies dels sons palatals. Està la G, que s'escriu davant de les vocals E i I. J. Davant de les vocals A, O, U. Davant de E, davant dels grups ec i ect, noms de procedència bíblica, en algunes paraules per raons etimològiques. TG. Davant de E, I. Sempre s'escriu entre vocals i en paraules acabades en H, EG, OG, UG i derivats. TJ. S'escriu davant de vocals A, O, U i entre vocals. Alguns mots de les famílies canvien i alternen les formes verbals.